pass on through. We drive a while and get to you. And where you lie, I'm there too. Somewhere nice and somewhere new. If we don't get there soon, the world still spins around and it goes on. If we get lost en route, the world still spins around and it goes. And it goes on and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. The endless sky, the endless blue, the lows and highs are right with you. Me acuerdo by, no lo soy. Let's just drive and let go. We don't get there soon. Sun and moon don't stop and it goes on. If we get lost en route, the world still spins around and it goes. And it goes on and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. On and on and on and on and on. And it goes on. Mañana, Imana, tomorrow, the man, Amaya, Kafa, Tumara, hey ya, Kamari, Samba. If we don't get there soon, if we get lost en route, if we won't get there soon, the world still spins around and it goes.
Ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Hey, hey, welcome New Guinea, New Guinea.
الدنيا شربت مي وانت ليه ساعدها شوي لازم حتى الفرح يزيد تمشي غيي شوي شوي بس تمشي شوي شوي بتصير الدنيا شوي راوقني وراوق بالي معاك يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل ونضل نعيش اللحظة من العمر الباقي سوي هالدنيا شربت مي ولا يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل Not afraid, like you're not gay. And you're not old, like I'm on the spectrum. Every day you look up in my body. It's heavy and heavier. I was 9 when I left my body. A silver chair and really no regrets, just things that'll haunt me. Maybe I'll bury them. You are through with me on your shoulders. I feel that I feel the most. You are through with me on your shoulders. I can prove that I ate the most, 'cause I did. You're smooth like Sheila of my father. Amen. Sometimes I eat till I vomit. There's heavy and there's heavier. I'm 9 and I love my mommy. Silver hair and riddling. If I'm safe, then love is the spectrum. Sweet like lemon. I can't move with you on my shoulders. I feel that I feel the most. You are through with me on your shoulders. I can prove that I ate the most, 'cause I did. You can't move with me on your shoulders. I feel that I feel the most. You are through with me on your shoulders. I can prove that I ate the most, 'cause I did.
I'll have it in now. Illusion. Where'd you go? Hola, hola, un, dos. Hola, hola, doncs sí, aquí estem, amb micros d'aquests tan xulos, vintage, Sennheiser, són? No sé com es diu, alguna així, no? Sennheiser. Següent? Hola, hola, un, dos. El segon micro de l'altra butaca. Aquí el tenim. Hola, hola. Correcte? Hola, hola. És un altre micro. Hola, què tal? Sona bé? Hola, hola. Com s'ha de fer així, no? Així també? Aquest estava aquí? Hola, hola. Hola, hola. Micro al piano. Hola, què tal? Vale.
I'm 5 My name is Jordi, Jordi. like a Giorgio. Is like Jordi or Jordi? Jordi, in Catalan it's Jordi. The Jordi. J is a G, and the G is a G. Okay. So how do you say New Guinea or New Guinea? Genea. We say Genea, but Because in Catalan we say New Guinea. But you can we say like the way it. you want. Because Guinea is the GU, so you say Guinea in Yeah. Italian Yeah. as well. So if it's GI, it's Guinea, yeah, of course. Yeah. Everyone will say New Guinea here. Yeah? Okay. we like it. Va bene. Marc, quan vulguis. Let's start the interview. That was cool. Okay. So, welcome to the Vida for Musicians venue, the creative space of the Vida Festival, and we're very glad to have you here. Thank you for I will ask inviting you us. some questions. First of all, to put a little bit of context, I would like to know about the start of New Guinea, as we said, New Guinea in Italian, New Guinea in Catalan. So how did New Guinea start? How was it born? Where did it come from? Me and Massimo, we were both DJ. We had separate careers in techno house, and we were producers. Then we both were from Naples, so and we were pretty young. We were like 18. Massimo, when he started, was 16. So we had to meet each other at some point. And Massimo wrote me on MySpace, I remember back then. And then we started to collaborate. But then at some point, after 5-6 years, we both were wanted to explore more music and also go a bit out of those genres. And we did many projects, experimented a lot till we found this project, which was the one where we landed. But actually it was funny because I was living in Barcelona. It was like 2000, maybe 10 or something. And I remember Lucio, he had a gig somewhere, because we used to play a lot in Spain, like minimal techno, well, it's a thing, you know, in Spain. So Lucio was coming from a gig, he came to my place, and then we started to just jam on some totally random things based on what we were doing before. You know, compared to what we were doing before, it was like more, I don't know, erotic boogie funk. And that was probably the start of something that led us where we are here. You were already in New Guinea? No. It's a new Yeah, it was nothing. We never released it. And you were friends before? Or of course, yes, we knew yes. each other since like 2007. Okay, That's okay. what Lucio said. Like we met in 2007 when we were separate careers, like minimal techno kind of thing. Okay. That's cool. Which, do you remember any venues where you played in Barcelona with this erotic? No, we played No. techno in Barcelona, like in the, what was it? Club 50? No. Like before. Before? No. No, Club 4. Club 4. Or Sala Apollo as well. Apollo, Yeah. So that's the moment where you said, you know, we have an identity, we need to follow this path. Exactly. Yeah. Because, you know, like we love techno and house music, but the thing is that in order to make that kind of music properly, you need to follow certain rules, because otherwise you just go away from that genre. While the music we do currently, you know, you can space much more. You can go, you can use different sounds and experiment with different rhythms, and it still, you can keep your identity in a sort of way. It gives us the chance to express ourselves a bit more open. Nice start. So Barcelona was a bit of a starting point. So you're back to the starting point. Yes. And the first album you edited was with Tony Allen. How was that working with Tony Allen? Did that inspire you in some way? Was that a path also to follow? How was that? Allora, was at the beginning a bit randomic because we didn't know Tony Allen personally. We just knew his big name. So when his manager, which was a manager of a singer we were collaborating with at the time, he said, "Guys, I have this project for you. There's this drums of Tony Allen. I would like you to put your hands on it."
and we were super excited. Obviously. And the record went really well, and then at some point he proposed us to collaborate with Tony Allen, the real one, not these drums, I mean for real. And so we've been to the Red Bull Studios in Berlin for 3 days in order to prepare like a second album. And then in the meanwhile, we were also working at Nuova Napoli, and Nuova Napoli went quite good, and so we had to stop with this project, but we still have all those drums by Tony, like 20 drafts we have. So, but we still are a bit afraid to touch them, because then after a few years he died. So it's something we have to do when we really like put 100% on it, and it's It's a nice. big responsibility. Nice to know that there's some unreleased music out there, so it's cool. Must have been a very nice experience. I mean, obviously, for the future of New Guinea, this is like a big inspiration, no? Yeah, a lot. of I mean, course. also when we were at the Red Bull Studios, he was telling us a lot of stories of him in the 70s and the 80s, bringing over to Nigeria a lot of musicians also from Cameroon and Ghana. And so a lot of the musicians that we can hear in those boogie, funk, pop songs from the 80s in Nigeria, not all of them were Nigerian. Some of them were also coming from abroad, but he wanted to bring them over to the studios. There's actually one guy which we love, is called Nkono Teles, and he basically was the one behind a lot of the funk boogie records from Nigeria. Actually, one of the most famous ones is Steve Monite, Only You. Okay, so this guy it's a super famous record that became like very known even nowadays, and this guy was brought up from Tony Allen to Nigeria. So we always know Tony as a drummer of Fela Kuti, but he had like a much stronger identity than what we sometimes think about him as a drummer. He like a super strong personality. And before you said about MySpace, how is your workflow, let's say? I mean, at that time you were sending music to each other and all this. Have you kept this way of working, or how are you working right now? Like, how do you do the songs? Do you work at home, or then you meet in a studio? Which is your work flow right now? I mean, it changed a lot during the years. We spent like I would say 10 years living together, making music in the living room. So the living room was, I mean, we stayed home like for 10 years, more or less, because when your studio is at home, you wash your face and then you go to the studio, and it was a pretty intense work. Then at some point I moved to Sicily 6 years ago, and so now I have a studio in Sicily, in Ortigia, and Massimo is coming over, and the last album was made there. So we changed a bit, like it was a bit more, a bit harder, because we didn't live in the same city, because Massimo moved to Napoli. So, but at the end we find a good workflow. We were seeing each other less than before, like maybe 2 weeks in a month, but those 2 weeks were really like productive. And so, I mean, because obviously you were working with a lot of analog gear. We were seeing the studio before, and I have a feeling that when you work with analog gear or this way, like we have 2 weeks to do an album, you are working in another way, as if you have all the plugins in the world, or no? It doesn't work for us. No, it doesn't work for you. So We are the worst. We get the worst usage of analog gear in the world. Okay. Because people think about, you just have analog gear, record to tape, one album every day. We do one album in 4 years. Okay. So we would re-record that analog gear in the most complicated way possible, because then you need to remember which was the preset. Of course. My God, okay, some of those scenes, they don't have, you can't save the preset. we so do we photos. Need the photos, where's the photo? Lucio, do you have a photo? Do you have a photo of this EQ? So it's amazing to work with analog gear for us, for the sound, which we definitely think it's another kind of vibe than the plugins. But it's slower. But I also think that one of the cool things of analog gear for us is that the presets are simple. While all the digital emulations of this analog gear, you change the sound piano. Okay, you imagine, instead it's like,
Yeah, like full a of delay effects. and Before need you to get a spread- normal piano sound, you Yeah. have to work for a couple of hours. It's No? crazy. Like, why don't you do like simple factory presets, no effect, no delay, nothing? You know, we like simple sounds. Dry sounds. Dry Then we, sounds. we, Then we get love to effect. effect, but starting from From zero. the simple one. So Yeah. you're using analog gear and then you're putting it in the digital world and Yeah, then you're sometimes, treating. So you're yeah. working kind of out of the box, in the box. Yes, yes. Yeah, there's in not the a same fixed way. out, rule. I in mean, out, it's up. Okay, no, that's a nice. I mean, obviously the sound. We're the not analog gear is purist Yeah, we don't- analog. no. Not purist, okay, no No. problem. And then about this working with other singers, how do you work this? Like, do you prepare the songs or the base of the songs and then you think of a singer to sing the song, for example? Do you think first of the singer and then you prepare a song? We usually sing me and Massimo with our terrible voice. So that's another unreleased track, which would be amazing to hear. No, often in falsetto, because we imagine like a female voice, so we start like "Ah, na, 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 na," and then we try like with a real like with Fabiano or other singer we collaborated with to see if it works. And sometimes it works, sometimes it's not work. But the nice thing is that we like to do it in every language. Like this time we experimented a lot in Spanish. Actually, we have featuring with Maria Jose With Llergo. Maria Jose. She was in the festival in 2021. Nice. So, yeah. Was it nice working with her? Was great, but at the beginning it all started from a couple of drafts that me and Massimo did, and with fake lyrics, you know, like "Miran este sitio está cerrado," like meaning nothing. And then when Maria Jose came, then we figure out follow the melody we wrote to put some lyrics together. And Accelera was a track that she composed by herself. I mean, with us. No, with us, yeah. With us, but the So lyrics. you produced and you made the song like All together. kind of Yeah. The lyrics were original from Maria Jose. Yeah, exactly. So, but the music we composed it together. It was like a real collaboration. And Yeah, because the thing is that there are, of course, two ways to collaborate with people. One is to actually just write everything and really make sure that they repeat exactly what you want, which is actually where we come from. But then we realize how beautiful it is to let the unexpected take the upper part in the work process. So with Maria Jose, we didn't expect to do a new song. We just were planning on having her singing on, I think, 3 or 4 drafts we did. But then the first thing we did actually was to just play a few chords and put one of the drums we recorded to, you know, we asked her, do you like this one or this one? She was like, oh, I vibe on this one. Let's just start something new. And we started this Accelera thing, which actually, it was meant to be something that was really close to Las Grecas, you know, like the band, the rumba funk band. But then we changed the chord in the process of working. So from those typical rumba funk chord, it transformed into something different. So it's really an example of something unexpected, and it's a lesson for us because we really are maniac of control in the music, and we realize sometimes how beautiful it is to just let yourself go with. And you work with her in the studio, or was that online? Or No. like She came to Sicily. Okay. We came to Madrid. Then the hard drive got broken after 2 weeks, and they were the final recording in Madrid. So we were like crying, you know, hard drive now. How can we do? And Maria Jose came again to Sicily to re-record again. It was intense. So you're accumulating a lot of unreleased music, which is lost in the in the world. Yeah. So this last album, you were working quite differently from the previous albums. So you're in Sicily. Yes. So this is quite different. Have you seen that like this changes your sound in some way, or? Yeah, I mean, especially for the fact that we with this studio we had finally like a proper studio, and we started with drums, recording drums properly. Like when you go to other studios, you know, the setup always changes, the mics. Maybe you choose the mic you like, but you don't have the time enough to put like really an effort on the recordings. And this time we had like the drum kit, the mic. We chose every mic. We tested it. We experimented a lot. I mean, at the end, our music is not
that experimental, but for us it was a challenge. You know, we're not sound engineers. So are you working as engineers of the yeah, albums? we are sound engineers. You are producing, you are doing the recording, so Yeah. you are working from start to end. Yes. Yeah. Mixing as well? Yes. Yes. So you're mixing your own albums as well, so it's full control, as you Full said. control. It's a full-time job. Full-time job, perfect. No? But I Full-time still job. don't think we are like arrived to the point where we can say, okay, yeah, we're sound engineers. We try our best to make by ear to reach the result we like. And with drums, you have so many factors that can change. Like the more you, if you change the mic like from here to here, it changes completely the sound. So also to keep those positions. I mean, now we know, but we spent like 3 years figuring out. Yeah, we still don't know. And we still don't know. No. This is the And anyway, the thing is also like we are not aiming to have a perfect sound. So meaning we don't like to take reference from like the evergreen bestsellers because we feel like those records that have been recorded in those perfectly made studios, they sound great for themselves, but they wouldn't be a reference for us. And the problem becomes to be in the middle between something that sounds hi-fi and lo-fi. You can't get like, sometimes it's really easy to just get it really bad sounding, but cool. But then you're like, okay, but we can't play this out because then as a DJ, we are DJs as well, and we like that our music can be played in a club. But then if it sounds too hi-fi, then you lose a bit of that warmth. So it's really, really tough, and I think we still have to learn a lot of how to just automatically go in that little middle. But I think that's a beautiful thing of music. You keep learning, and if you see it positive, then you're like, okay, then I still have something to do, because otherwise, if you get all the answers, then what's the point? Yes, of course. The experience gives you, a better sound, and this is a very analog way of working because you're relying a lot on the ear, not on the eyes. No, if you're like the EQ and everything, it's like more on the ear. This sounds good, but the microphone looks in a bad position, but it sounds good, so let's leave it. This is a very, I think, analog way of working, so it's nice. And about Napoli, which is kind of like the inspiration of your work, and you moved to Sicily. How do you think the context of where you're living defines your music? For example, here in Villanova, this space, and as this can inspire bands or can be useful for people to make music. How do you think the context and the city, in your case Napoli, affected on your music? I think that we think actually that since when we were in Berlin, we really missed Napoli, and that's probably the moment where we realized how important it is to create a connection with your own roots. There are places in the world which, unluckily, they don't have such strong music roots and cultural roots. We do have it, but until a certain point of our life, we didn't care about it so much. And nowadays, we can proudly say that it's amazing to be able to connect with your roots and explore music that has been made also before now, in the past, and also explore what it means to, we were born in a place close to the seaside, and automatically that influenced us. So when we were making music, which was totally, had nothing to do with this, we felt Chicago house like Chicago music. house. It's cool, but you feel like the guys from Chicago, they're doing 10 times better than you. Of course, because it's automatic. I think you need to also accept the fact that you can't just make every music of the world. I think that's something that is a bit more coherent with the kind of lifestyle you have. And since we accepted that thing, we are much more comfortable in our dimension. But that doesn't mean that we only want to make, Neapolitan music, because as you could see, we love to collaborate with other musicians. But it's very important for us to keep a connection with the roots. Also because Napoli has been is in the center of the Mediterranean. So in the history, the language, the music has been shaped by the encounter with other cultures, and that's a beautiful thing, to take as a reference.
Yeah, obviously Napoli's music itself is a mixture of a lot of different music, which is not only locally, but that made the local sound, or you know. And in the way you're doing music, do you use like sampling a lot? Like how have you done a lot of research of like old music? Are you using samples from old records? More than sample, no. To be honest, in the last 10 years, we dropped a bit the sampling, more because we were taking inspiration from stuff that we were discovering. Digging a lot, discover new music, yes, maybe taking inspiration from a few rhythms from other parts of the world, or like bass lines which were going a bit in a different direction. We were supposed to put the classic bass line, but if we have to do, it's a sort of sampling in a way, but it's more by ear, you know. You hear something and then this thing influences you. But we also like the sampling in the past. Like I had the MPC, like recording the break, 2000 XL, and I mean, if you want to achieve a particular type of sounds, like house music done in a certain way, like 90s, you have to use those machines. Like hip hop, of course, yes. You had to use those machines. In our case, we're looking a bit more. In the past, so in the past there were bands, and so that's why we dropped a bit this thing. But yeah, also doesn't mean like we cannot use it again in the future. Yeah, but for another project, because the thing is that, you know, if you take a sample, the original sample will sound as that recording, and then you take another sample and it sounds completely different. So if you're aiming to a sonic coherence in the album, then it's not the thing. You need to have your own sound. You need to have your own sound. You can't use samples. There's no way to actually use a million of different samples and create like a no. You in can our create case, but if you're J Dilla, like you can do no, it but you can like create sample. the coherence in the uncoherence. Yeah. So the coherence is not for the actual frequencies, but it's more a coherence of a music style and approach to sampling. But it doesn't fit with the music that we're currently doing. But as Lucio said, actually we did a project called Tufo, which was released on a cassette tape in 2000, I think 10 or something. It was actually that period of time where we were saying where we met again. And we sampled a lot of cartoons from Miyazaki. And so it is super lo-fi, made on cassette. Like this word, like beating was the snare, like. Yeah. Well, it was basically all sampled. Then Lucia was playing this old synth called the Tesco, right? What was the name? Tesco, yeah. Tesco, yeah, like a monophonic one. It was super fun. Weird. Yeah, so the sampling was like the seed of your inspiration, and then now you're recreating those samples in your own way, and you know, with your own studio, your own gear. What I noticed that our music is very good. I mean, if I would love to going back to sampling, I would sample our own tracks, and because once we randomically looped a few tracks we did, and then you cannot go back to that. I know there was this sample like going on like. Said, wow, we should do like a house track with those loop. So now that we're talking about the sound and we have to finish soon, right? Which kind of gear do you think is like the, if you had to choose just like one? For like what? Instrument, for example? Synthesizer? Which do you think represents more Nu Guinea? Maybe the one we are using the most. But which ear you're saying? Gear, like like synthesizer. Analog gear or analog gear. Gear. Yeah, like a keyboard. The one the scene that followed us from techno and till now, and we would never drop it because it's part of also our sound, is the Jupiter 6. Yeah. Okay. And I mean, it's not the best thing, the synth out there, but as its own come si dice, personality. It's a bit also the filter. It's a bit weird sometimes, a bit harsh, but it's so good in the mix that we ended up always using it. And you can do like from techno to funk. One time we really wanted to get the most out of it, so we tried to
we did a project. I remember in Ableton was flora and fauna. It was all the the rain sound, the birds, eagles, yeah. the cicale, the thunder, and it was like all super atmospheric. We still have it. We should somewhere, yeah. But the truth is also that we really mastered how to use this synthesizer. Okay. So I think that you can have also 40 synthesizers, but then you will end up using what you really, it's amazing to know we want to achieve this sound and we know exactly How what to to get there. change and what to do. So it feels really like it's an extension of our mind and arm when we use it. Easy, the flow is easy because Yes, you can it's- get to where yeah. the point you can get fast and you can you have a good result. So And if we have to choose like a more weirdo, cheap machine, we would go for Russian analog synthesizers because they're super. They have really a sound which is a bit gritty, a bit. It's not the stereotype type of synthesizer you would get from any synthesizer out there, and it's way cheaper than the price is an important thing because the prices have gone really up very in this high. kind of gear. So. But there was I remember that feature. We bought this emulation of a mini Moog, like the Soviet emulation, and the pitch was going infinite. So that when you do like, and it got lost in it's super fun. wow. You do like, Estradin. So when you lose control of things, then good things happen sometimes, no? In these kind of synthesizers. Yes. So we need to end. I don't know if there's any questions, or we can end here. Maybe just a last question. Do you know any music from Catalonia that maybe in the future you can? I don't know. John Biloni, is it like there was? Bibiloni? No. No, there wasn't it. Okay, there were. I remember one amazing album, Batiscafo, maybe it's called. This is Antonio Fon. Batiscafo or is it Luis Paniagua. Luis Paniagua. But the album with the is from Catalonia, no? Maybe. But yes, I think maybe that no, John Biloni is Catalonian, no? No, neanche. Allora, guys, sorry. So we have to. You have to teach we have us, to teach us. introduce us to some great, No, music. you're in a great festival to, discover many I mean, artists. from nowadays, of course. Okay, sorry. The answer was a bit strange because when you ask these kind of questions, we mainly think of music from the 70s and the 80s. Ah, okay. But of course, with the new one today, we're gonna learn a lot. So we're gonna be looking forward to get Yes, of course. inspired and maybe in meet the future new there'll be artists. Catalan in a new Genia album. Yeah. Hopefully. So thank you very much for being here and have a good show tonight. We'll be there for sure. So I have a name, Magali Dazzira. Magali Dazzira, Yeah, yes. She's not playing today, but she's a great artist. Okay, you said we're playing today, sorry. No problem. Okay. So thank you very much. Grazie mille. Adeu. Grazie. Thank you. Adeu. Ciao.
així aquí. I així ens fiquem l'opció. Arriba a fer el sonido. Vale, aquí el micro. Haurà de compartir un micro. Un, dos, sí, sí, 1, 2, 3, sí, sí, ei, sí, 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 perfecte.
Com vulgueu. Clar, el primer que arriba, el primer que sent. Què, aquí dalt? No m'ho vaig saber una mica. Perquè poden anar els joves a dalt i... Hola, hola. Hola. Jo. Pots baixar-la, crec, Triquell. Sí. Home, sí que sembles un lloro ara. No baixa? Bueno, agafem una altra. Sí? Estem bé? El seu cap queda tallat? Està al fondo. Però si no canviem-la, no? No, espera un moment. Mira. Deu tenir alguna cosa. Deu tenir un GNS4 que no... És cap amunt, És cap amunt. Ah. Qui ha assegut aquí abans? Un mínim així ha de seure. No, però pots baixar-la, Aquesta sí que la pots baixar. Aquesta sí, sí. Que em roto. Vaig rotant. Baixa, baixa. Ara sí, ara sí. A l'altra baixa. Ai, coño. Ara. Vale, doncs comencem quan digueu. Inicis. Doncs estem aquí a l'espai del V4M Musicians per fer una xerrada amb 4 artistes de 2 generacions diferents. Fem una mica de centennials i millennials avui. Tenim amb nosaltres a l'Arnau Ballbé, que és un productor, músic, bateria, fabricant d'èxits tant en Manel com a la producció, i ara està a punt de començar el seu projecte personal, que ja hem pogut tenir un single. Tenim després el Ferran Palau, un dels artistes i productors més admirats de Catalunya, tant per públic com per crítica com per als propis companys, que sempre tothom parla molt bé del Ferran. I després a la generació més jove tenim el Triquell, un dels artistes amb més personalitat que ha sortit últimament i que ahir a més ja el vam poder veure a la Cabana, que va ser un gran concert, jo estava allà. I la Rosarona, que li toca el torn avui, que ha debutat amb el seu EP Caro Diario i té un pop íntim i proper. I res, estem aquí per parlar una mica de composició, de producció. A part de 2 generacions diferents també tenim com l'Arnau i el Triquell potser són més de música més urbana, estils més diferents, el Ferran i la Rosarona d'estils intimistes. I per començar a parlar una mica de composició volia saber, que comenci qui vulgui, però com us enfronteu a composar una cançó? Si sou més d'analògic, llibreta, una guitarra, o sou més d'agafar una base a l'ordinador? Com us enfronteu vosaltres a la composició? Qui vol començar? Bueno, puc començar jo. Jo realment, clar, ara que estic començant un projecte és una cosa molt nova per mi, començar des de 0, pàgina en blanc, i encara no tinc el mètode, o sigui, moltes vegades, o sigui, al principi em vaig posar molt a escriure lletres perquè era com la meva zona de no confort, diguem, però en paral·lel també anava fent molta producció de bases i tal, i després anar ajuntant una cosa amb l'altra. En general, però el que he fet més a la vida és acompanyar un artista a fer que la seva cançó sigui millor, llavors ja es parteix d'una llavor mínima de cançó que ja està composada i a partir d'aquí es construir el vestit. Això és el que he fet més a la vida jo. Doncs jo sóc d'agafar la guitarra i a veure si surt alguna cosa, i ho intento molt sovint. La majoria de vegades no passa gran cosa, i de vegades ve l'onada i has de surfejar-la fortíssim, que és com que et comencen a sortir coses, saps? I dius, vale, ara, saps? M'he enfocat he enfocat l'antena cap a l'univers o el que sigui i em comencen a sortir lletres i cançons,
I llavors ho apuntes, ho graves, quin és el... Saps que se't quedarà? Depèn de l'època, és que jo fa molts anys que faig això i he tingut èpoques de tot, de no voler-ho gravar, de voler fer maquetes. Ara directament no faig maquetes perquè ja vull que sigui el disco tot el que gravi de forma punky, saps? No sé, diferents èpoques. Deixar-me emportar pel moment, per la situació i sobretot no tenir el control. El que a mi em funciona és no saber què estic fent, saps? Ni per què ho faig, ni aquesta frase que m'ha vingut, per què, saps? D'on surt? Fer-ho sense pressió. No, que sigui tan misteriós per mi com ho podria ser per un altre, saps? O sigui, controlar la situació o inclús diria l'experiència és un rival per mi, saps? Perquè quan has passat per camins, a la que vas a fer una nova cosa pots imaginar-te per on passarà, saps? O sigui, l'experiència et dona això. Però per mi la pèrdua de la innocència també és la pèrdua de la mirada guapa, saps? Una mica és aquesta la idea de mantenir aquesta cosa de no... Intento no aprendre res, saps? I els que teniu menys experiència, com també us trobeu aquesta mirada innocent encara o no, quan us enfronteu a composar? Jo intento harmonitzar el caos d'inputs que em presenta i em proposa la vida i a vegades neix d'una anècdota quotidiana, hòstia, això m'ha donat aquest input, intento traslladar-lo i a vegades neix d'una reflexió més de camins coneguts o de terceres persones o de coses que observes, més des de l'antropologia o més des de la palla mental o més des de l'inventar-te una història, sense cap mena de cosa terrenal. I també em fascina molt l'art que tenen els equips de treball, és a dir, allò que es genera si tu poses o treus una peça en un equip de treball. Llavors jo, potser per falta d'autonomia o d'independència, m'agrada molt la poligàmia d'equips creatius perquè sempre noto que la influència d'algú o d'un altre afecta la cançó d'una manera o d'una altra. I tu, o sigui, quan et ve una idea d'aquestes, l'apuntes? O sigui, perquè és com que l'experiència et porta alguna cosa i això és una cançó. I com passa d'una cosa que t'ha passat a una cançó? Clar, jo tinc una por que és la falta de retentiva i crec que l'eina per combatre aquesta por ha sigut intentar a vegades retenir coses molt naïf i a vegades que de sobte són naïf en el moment on ho escrius, però de sobte al cap de 3 setmanes cobren un sentit i és tan fàcil com tenir un diari, un quadern de bitàcora de les coses que veus, penses o sents o se t'acudeixen i que és com ha dit el Ferran, que molts cops tampoc han de tenir un sentit macro ni han de ser la barra del segle, que a vegades són coses micro, és lo micro. T'he respost? És que no hi ha una resposta correcta, és que parlem, també si voleu intervenir quan algú parla, jo us fa pensar alguna cosa, vull dir que la gràcia és que entre vosaltres també aneu xerrant. Roserona. Clar, jo aquí soc qui té, o sigui, tot i generacions i tot el que vulguis, soc la més emergent i qui té menys experiència. Sí que crec que tots potser compartim... Bueno, jo crec que mai he escrit una cançó en plan tal qual. És com que tinc textos, que no sé dir-te què són, o sigui, tal qual surt el que sigui encara que no m'agradi, tinc acords que m'agraden, sí que tinc frases amb lletres en anglès i després les tradueixo i llavors algun dia alguna d'això és com un fil que vaig estirant i llavors o sigui, no sé, veig que lliga amb un altre fil que tinc a no sé on, saps? I vaig com teixint així i ja està. I llavors, lligat amb el que deia el Triquell, sí que per mi és molt important treballar amb gent perquè crec que tinc moltes limitacions, tant tècniques a nivell d'instruments com de producció. Llavors sí que jo faig alguna amb el piano o la guitarra, però com molt bàsic, i després m'agrada, ostres, si vull fer una guitarra busco un guitarrista, saps? O sigui, si tenim músics que saben fer molt bé moltes coses, és que ningú em sabrà dir millor com sona bé una bateria que un bateria. Evidentment jo tinc la meva opinió i diré m'agrada més aquesta o aquesta altra, però hi haurà coses que jo no sabré arribar que l'altra gent sí. Llavors crec que també és molt important per mi en el procés de fer una cançó o un àlbum o el que sigui, saber escollir aquest equip, saps? Amb qui estàs còmode tant a nivell personal com a nivell musical, amb qui pots provar i que no passi res i dir això és una merda, saps? O sigui, no en plan ets una merda, has fet una merda, sinó com comunament, saps? Dir, doncs això no funciona, això sí. I no sé, crec que ja està. O sigui, el side note d'això que has dit,
és que és com una taula de dinar familiar, no? A vegades entra un element que genera un elefant a l'habitació o un altre element que monopolitza la conversa. A vegades arriba un element que és més humorístic, un altre que et porta al drama, un altre que et porta a l'anècdota. Jo crec que tots aquests elements poden jugar a favor de la compo. Sí, sobre el que deies, igualment, quan no sabem tocar la guitarra, segurament ningú la tocarà com tu, precisament perquè no la saps tocar, o una bateria, saps? I a Químia Dawson, per exemple, no hauria arribat a fer el que ha fet si no hagués començat a tocar la guitarra sense que ningú li ensenyés, perquè toca la guitarra de forma super estranya, però s'ha convertit en algo icònic, saps? I clar, que mola deixar-se, o sigui, que et vingui un bateria i que t'ho faci molt bé, però també està guai trastejar, no? De dir, no, aquesta la faig jo, no la toquis tu, la vull tocar jo, saps? O la guitarra, a veure què passa, saps? O sigui, allà poden sortir coses que potser s'acaben convertint en un estil propi, saps? I mola també. Sí, estic d'acord amb les dues coses i jo ara mateix m'he trobat molt que porto molts anys fent cançons amb un grup de 4 persones que el resultat és com més ric, però també és molt més complicat arribar a una cosa que ens agradi perquè és fruit de moltes debats de a mi m'agrada així, a mi m'agrada aixà, al final has de trobar alguna que ens agradi a tots, has de renunciar molt a coses que fas, però el resultat al final estem molt convençuts i ens agrada molt perquè és ric de 4 cervells opinant i creant i posant idees. I ara a mi m'està passant molt que no tinc ningú que em posi pals a les rodes allà on vull arribar i arribo molt més ràpid, però aquest convenciment de que allò és ric i tal, em costa més arribar-hi. Llavors, i també és veritat això que dius que d'entrada dic, hòstia, jo no soc guitarrista, no tocaré una guitarra, però potser també hi ha una part que és atrevir-s'hi a fer-ho tu, perquè ningú tocarà com tu i que tindrà una personalitat segurament. A vegades és perdre també aquesta por. És l'equilibri entre aquestes dues coses, jo crec, perquè per mi la música sempre ha sigut una cosa molt col·lectiva i em fa com una mica de pànic aquesta cosa de fer-ho bastant tu sol o de ser l'únic que opina i també és de saber deixar que la gent et remeni el teu fill, saps? Que això també és difícil a vegades. I parlant d'això, justament d'aquesta remenar el fill, que és la relació artista-productor, aquí el Ferran i tu, Arnau, i tu, Triquell, també feu bastanta producció. Jo no em considero productor, de dir. Però produeixes... Sí, però ho he fet, però no soc productor, saps? No en tinc ni idea, vaja. Això crec que hi hauria gent que potser ho discutiria, no? Però, en tot cas, volia parlar d'aquesta relació, d'artista-productor, com us enfronteu a ella, si us agrada un productor que us posi a prova i que us reti i us digui no, anem per aquí, o busqueu ja un productor que sapigueu que fa el que voleu, si voleu una relació com més de confrontació, més de propositiva i de girar-vos com un mitjó el que havíeu portat allà. No sé si ja ho trieu conscientment, això. Clar, com que soc productor, a mi em costa aquesta cosa d'escollir productor, però m'obligo a fer-ho perquè crec que també hi ha un moment d'esgotament i que tu ja no pots aportar res més a la cançó i ara, per exemple, estic treballant amb el Xico, però clar, jo crec que li dono coses tan acabades que per ell és com, el llistó està molt alt de dir, què puc aportar jo aquí, però sí, ell aporta coses i és molt gratificant sempre afegir una persona que ve amb la ment fresca, que no havia escoltat, que no està tan empapat com tu d'això. I en el meu cas em costa, aquesta part d'escollir productor em costa perquè també com que vinc d'aquesta professió, però m'obligo a fer-ho perquè crec que és necessari. Clar, jo per exemple necessito molt el productor perquè si no tinc la cançó, o sigui, sí. Llavors, per mi sí que és important saber escollir i per mi el més important és que sigui algú que crec que sempre és estar còmode, o sigui, el primer que puguis dir tot el que et passa pel cap i l'altre també tu, i que sigui l'equilibri perfecte entre com respectar la teva cançó i la teva visió, perquè si te la volen canviar tota i es torna una altra cosa, tampoc té sentit, perquè al final l'artista ets tu i el que vol explicar, el que vol fer la cançó ets tu, però també per mi és molt important que proposi coses, no? Jo crec que potser és pel moment en què estic, potser també és que sóc una noia, jo crec que són moltes coses, però necessito molt la reafirmació de fora i com
com que en comptes de... O sigui, jo sento que la gent no m'està posant pals a les rodes, sinó que m'estan emputxant el cotxe, saps? Llavors, per mi és important gent que sàpiga aportar, que digui idees, però que també accepti que jo li digui que no m'agraden, perquè si no, no té sentit, no? Llavors, per mi és aquest equilibri. I crec que també depèn molt de la cançó i del projecte que vols fer. O sigui, jo el que he tret ara, que va ser amb el Galgo Lento, va anar perfecte amb el Galgo Lento, però ara vull fer una altra cosa, que és a més gravar en banda, tots alhora, i anar cap a una altra banda, que de fet és el que tocarem avui en directe. I clar, llavors potser ja no vull... O sigui, potser estic buscant una altra cosa i necessito una altra persona que m'aporti una altra cosa, no? Perquè la producció és diferent. No som jo i una persona en una habitació, sinó som 5 persones, tots músics, bojos, fantàstics. Llavors és com... s'ha de posar ordre en un caos, saps? I si no al revés és com que jo porto algú molt pobre, bueno, molt pobre no, un esquelet, i s'ha d'omplir aquest esquelet. I ara és al revés potser. I amb això que justament que dius, que estàs començant la carrera, ja planteges com hi ha aquest canvi de dir, vale, he anat com més intimista, ara vull anar en banda a veure què tal. No sé si tu i també el Triquell que esteu començant, us imagineu que la vostra carrera farà... O sigui, ja teniu previst de dir, ostres, en algun moment passaré més a l'electrònica, en algun moment no sé què, com de coses... Us imagineu una carrera que anirà variant o no teniu ganes de canviar tant? Jo crec que en tot hi ha una militància, una cosa sectària que et fa com defensar a mig i llarg plaç una forma de fer les coses, que a la vegada també conviu amb una cosa més poligàmica d'anar veient nous punts de vista i no saber ni voler-te anticipar el so que voldràs tenir d'aquí 5, 6, 20, 30... Jo em projecto i em tranquil·litza molt fer-ho al meu jo composant amb 78 anys. Un rotllo Leonard Cohen, com fugint d'aquesta preconcepció del pop de has de ser jove, has de tenir energia i has de fer hits i el pop com de hit juvenil i d'indústria. I em veig sent un puret arrastrant-me, però també tenint alguna cosa a dir, no? I volia fer una side note abans sobre els equips creatius, que hi ha com, crec que hi ha com la cosa del mantra de que no, a vegades no és que aquest productor, aquesta productora és millor que l'altre, sinó que la gent va deixant com petites moralines i formes d'entendre el procés, que si algú et diu, has de ser més amable amb la gent, és a dir, la gent ha d'entendre una mica més el que dius, això em porta al xen. O l'Arnau, per exemple, em feia aterrar molt la part lírica i ens miràvem la lletra i diu, on està anant això, quin sentit té tot això, no? O el Genís, una altra que vaig currar amb ell un col·lega, el Genís, que no el coneixeu aquí, deia, bombos de covards, com dient, espera't a posar el bombo, que la cançó, quan li fots un bombo ja ràpidament et penses que hiteja, no? Però aquests mantres no és que un sigui millor que l'altre, és que potser et funcionen. O mira, o el Casa Desús, quan vaig estar fent l'últim àlbum, també em va dir, has de buscar moments on la persona que t'està escoltant tingui no un massatge auditiu, però digui com, i em va posar Taro d'Al J, i vaig dir, és veritat, a vegades la cançó hi ha un moment on necessites un massatge auditiu. I ja està. I els que teniu una carrera més llarga, no sé com heu viscut aquesta cosa de dir, ara aquest disc canviaré una mica el so, no? Manel també, que vau fer com aquelles... que al final el públic no el vau perdre, però sí que el vau sorprendre molt, no? Amb els últims discos i això. I tu, Ferran, també, que has anat com modificant el so. Com ho heu enfocat? Això ha sortit natural? Ha sigut premeditat? Sí, jo crec que té a veure amb com canvien els teus gustos també i com va canviant la música al món i que vas escoltant coses noves i de cop t'emocionen unes coses diferents que les que t'emocionen fa 10 anys i vols que la teva música t'emocioni a tu. Llavors vas provant per apropar-te cap a llocs que... Però és veritat que, com el que deia abans, que el C4 també els gustos aquests van cap a mons diferents també i llavors també té a veure això de que sigui ric, de que un posa... He descobert un grup i posa un ingredient d'allò que li agrada i l'altre està a les quimbombes amb música electrònica i posa un ingredient d'allò i vas fent. Però el canvi per mi és això, llavors jo crec que també hi ha gent que potser no modifica tant la música que escolta o el ventall d'estil, tot i que segur que hi ha un creixement i tal, però que a nivell de sonoritat potser estan més dintre d'un mateix lloc i llavors és totalment legítim i segueixen fent aquella cosa i la van millorant i va sent més rica però dintre el mateix gènere. Vull dir que evolucionar no té per què ser una cosa, o sigui, canviar d'estil no té per què ser una cosa bona, diguem, és una manera de fer.
Jo crec que he fet aventures, a vegades he anat a visitar coses, saps? Però sempre he anat amb el mateix cotxe, saps? A trotinat. Jo em sento una mica així, saps? Que tinc una base que tampoc l'he triat jo, que és irrenunciable. De fet, està feta més de carències que no pas de virtuts. I estic guai amb això. O sigui, escric el mateix tipus de cançons fa, diria, 23 anys o així. De vegades les he vestit de no sé què, de no sé quantos, perquè m'encanta la música, tota, saps? Llavors, soc un entusiasta, un flipat, i vull acostar-me, no? Jo veig un rapero o no sé què i penso, hòstia, és que jo el que faig es podria acostar a aquesta onda, però és impossible que jo arribi allà, saps? Però jo ho intento, i en aquest intent fallit apareix alguna cosa interessant o diferent o el que sigui, saps? Però el que et deia del cotxe trotinat o la meva guitarra de 120 euros, que me l'estimo moltíssim i m'ha donat mogollon de cançons, doncs amb això porto viatjant molts anys. Clar, és que jo anava a dir abans que, per exemple, Manel crec que va tenir una gran evolució a nivell sonor, o sigui que si escoltes ara el primer i l'últim dius, què ha passat? Però jo com a oient, com que més vaig créixer, no? En plan, no sé, vaig començar a escoltar Manel amb 10 anys, fins als 20, clar, t'entrava fàcil perquè no saltes del primer a l'últim, o sigui, i també contextualment hi ha una evolució, no? Llavors jo crec, o sigui, jo mai en plan, bueno, de moment mai penso, ai, d'aquí 20 anys estaré fent tecno, o sigui, no sé, aniré veient, saps? O sigui, mentre facis el que té sentit per tu i el que et ve de gust, i que després hi ha alguna cosa que és el que deia el Ferran, que jo crec que és igual el que faci, que si hi ha la meva veu i estic jo fent les melodies, és que serà com el meu segell, saps? O sigui, a veure, si em poso a fer reggaeton serà molt estrany, però sí que hi ha alguna cosa com de que la gent creix, saps? O sigui, crec que evolucionar és innegable, saps? O sigui, és que igual que canvies de roba, saps? Amb el temps, no sé. Però crec que és trist pensar com... O sigui, jo no penso en la meva carrera musical en futur com... Clar, no és tant com de premeditat, sinó de dir, ostres, és que tinc ganes, no? Sí. Que el cos em demana a veure com sonaria si anés per aquí, no? O veure si sumo aquests instruments, que suposo també és una cosa que... Ai, tinc una banda però no tinc teclat. No sé si això us ha passat algun cop, de dir, el següent disc un teclat. Bueno, en Manel vam posar molts cintes i mai ningú tocava una tecla en directe, vull dir, estava tot gravat. I el primer àlbum que vaig produir el vam fer amb tu, que és Bataca, i al meu directe no hi ha Bataca. Per exemple, sí. Per exemple, que és com una incongruència, saps? Però això que deies és veritat que tu pots anar canviant tot el que vulguis, però que la teva essència no te la treus de sobre ni en pintura. O sigui, ho intentes molt i tot i així tothom et diu no, això segueix sonant a el que feies. Saps? Vull dir que a vegades fins i tot és frustrant, però també és bonic a la vegada. Vale, mola perquè no ens hem anat per les rames i no ens hem traït a nosaltres mateixos, però nosaltres intentàvem amb Manel canviar més del que realment després canviàvem, crec. Sí, bueno, és com quan... A mi em passa molt que de cop i volta tinc una melodia que m'agrada molt i una progressió d'acords i de cop i volta miro altres cançons i dic si estic tota l'estona fent el mateix, o sigui, està en un altre to, però saps, és el mateix. Sí, i després jo també crec que una cosa també és el que tu proves, o sigui, jo ara he començat a provar amb l'Ableton, que sóc un xurro, però és divertit. Amb què, perdó? O sigui, a produir una mica, no? Sí. I llavors faig coses que no faria de normal, molt diferents del que jo faria. I potser m'agraden, però dic, però aquest tema no el vull per mi. O sigui, m'agrada la idea, crec que és xula o atrevida o el que sigui, i ho he provat i ha funcionat i s'assembla a X, que és lluny de lo meu, però el meu projecte no té sentit, aquesta cançó. Que crec que també és un exercici interessant, no? Una cosa és el que tu pots fer i provar, i l'altra el que tu vols que el teu projecte sigui. I això també us passa, que suposo que sí, de dir això mateix que ha dit ella, això és per un altre projecte, i potser aquest projecte algun dia surt i neix, o això no és per aquest disc o no és per la sonoritat que estic tenint ara i llavors tu guardes en un calaix i resulta que aquella cançó, no sé si us ha passat alguna cançó que s'hagi quedat 5 o 6 anys en un calaix i després ha arribat el disc on tenia sentit aquella cançó, per tema, per... A mi m'ha passat això, sí. O sigui, no he tingut coses guardades pensant això serà per un altre projecte, és que tampoc m'ho plantejo, però sí que, per exemple, en el meu penúltim disc hi havia una cançó que es deia Sniff i venia d'una idea d'una cançó que no em va acabar de sortir
que devia ser 2013-2014 i és una idea superantiga. De fet, en aquella època, del 2013 al 2016 més o menys, vaig tenir mogollon d'idees que han anat alimentant tots els meus discos. No sé què va passar en aquella època, és el que deia de la Ona, saps? Que l'has de surfejar. De cop van a quedar apuntades moltes idees, tant de lletres com petites frases, com tornades, no sé, idees melòdiques, idees rítmiques també. Univers, per exemple, que és una de les meves cançons més populars, també va sortir d'una idea que estava gravada a una gravadora que tinc a casa. I això anava a preguntar-te, si era una llibreta no, és una gravadora que tenies com diferents tracks i tal. Sí, perquè de vegades jugo, saps? No només faig cançons, sinó que jo que sé, em poso a trastejar i a fer... I ho deixo allà i de cop un dia obro i començo a mirar projectes que estan allà, que són, crec que, 8 pistes o... com a molt, saps? És una gravadora d'aquestes com de Fisher Price, quasi, saps? Sí. I allò és una passada perquè de cop una idea que estava totalment encallada, que en aquell moment no tenies la maduresa, potser, o el que sigui, per veure-li la onda, de cop fas, ja, ara sí que ara l'enfoco. I això us ha passat amb vosaltres mateixos i també potser us passa amb el productor o amb companys músics de aquesta cançó és la hòstia i et diuen no, o aquella cançó que jo estava descartant et diuen que això té alguna cosa i no ho estàs veient? És que jo com a escriptor de cançons tinc una trajectòria molt curta llavors, però sí que tinc molts descartes de coses que no n'hi han arribat a ser cançó, però a nivell d'estil sí que em passa molt que sóc molt eclèctic i que me'n vaig per les rames i no passa res i llavors no descarto perquè crec que sento que em queden bé molts vestits, saps? Hi ha gent que diu no, jo només d'aquella manera, jo em sento còmode anant-me'n una mica pels cerros de Úbeda que es diu, no? Però a nivell de descartes, sí, jo crec que passa, salvant les distàncies del temps, sí que és veritat que quan han passat potser 6 mesos i tu l'havies guardat o l'havies descartat perquè això és una merda, el temps fa que potser te n'allunyis una mica i potser la pots escoltar una mica com si no l'haguessis escrit tu i llavors de cop li veus una màgia que potser no li estaves veient quan estaves allà ofuscat, ficat allà dintre. Bueno, i la frescura potser que tenies fa 15 anys, vas tenir una idea que ara series incapaç de generar-la, però és teva, saps? O sigui, i m'agrada aquesta idea del temps no lineal, saps? Tot forma part de lo mateix, tot està passant a la vegada. Ara és tot, el que va passar, el que passarà, saps? I, hòstia, en aquell moment em vaig anticipar, saps? Vaig visitar un moment al futur, saps? En realitat. I era jo, no era una altra persona, saps? Tu quan escoltes m'estic copiant a mi mateix de fa 15 anys? O era jo que vaig viatjar al futur, saps? Exacte, era jo que m'estava parlant a mi mateix. Això. Però quan escoltes aquestes cançons que potser per alguna raó les havies guardat en un calaix, recordes el motiu pel qual l'havies guardat o pel qual no t'agradava? O com que se t'ha oblidat? No, perquè és que potser vaig estar una setmana i vaig fer 25 tracks, saps? Si totes eren bones o no? I totes estaven allà? Estaven allà perquè jo m'estava passant bé, no sé, saps? Peta, una birra i... Aquesta tarda he fet 5 merdes, saps? Vull dir que no ho vivies com un descarte, ho vivies com... Són unes idees que tinc, que m'han sortit moltes. Sí, rotllo, necessito idees, saps? Llavors les genero, sí. Diògenes. Jo tinc diògenes digital. A vegades obres els projectes i tens tot desordenat allà. Jo no ho tinc en una gravadora, ho tinc allà en projectes de Logic i amb noms random, a vegades el V4M o la tonalitat. I entres i a vegades és un xurro i a vegades t'atrapa. I ho vas revisitant també? Sí, i també depèn de la fase, no? De la fase en la que estàs, en la que a vegades penses no, ara val la pena recuperar, o perquè estàs més connectat a una cosa més del que has viscut, i a vegades sents que no, que has de plantar noves llavors. I a vegades passa que dius, bueno, doncs ara val més la pena intentar acabar el que vam començar, i a vegades val la pena no pensar gens en el que no va ser. I també acceptar que hi haurà maquetes que no seran mai res. Maquetes i idees i persones i propostes i coses. No sé si l'Arnau ha treballat amb el Triquell en producció, però no sé si entre vosaltres hi ha hagut algun cop la cosa de dir, hòstia, no de dir-ho, o si m'hem de pensar-ho, ostres, voldria treballar amb ell o amb l'altre,
Amb l'Arnau vam escoltar el Ferran a l'estudi. Sí. Vam estar escoltant com a refes i coses, sí. Fent el primer àlbum vam dir, bé, saps? I era com una de les coses que artísticament pensava que bé que el lloc ara on estic, que en aquell moment era com una novetat estar a la discogràfica on estàs tu abans. Jo a vegades ho penso molt... Que guai que estiguessis tu allà, saps? Per mi sou com un exemple del menos és más, que jo sempre tendeixo a posar masses capes i trobar la manera de que funcioni en poc és molt difícil. I de vegades vaig escoltar i dir com ho farien ells, aviam? I agafes idees de dir, hòstia, és que és veritat, és que això amb 4 elements ja funcionaria, perquè no cal fotre aquí 3.000 coses, saps? Però perquè és lo fàcil, realment. O sigui, 4 pistes et sonaran bé, lo difícil és un Brian Wilson, No, perquè es pot ser molt avorrit també amb 4 pistes només, saps? Jo tinc la sensació és sempre que falta alguna cosa. Crear alguna que sigui entretingut amb pocs elements és difícil, però realment el que deia Brian Wilson, o tornar-se boig, saps? Vull dir, milions de coses i doblar-ho tot. Si allò et sona bé, geni. Saps? Perquè normalment és impossible, saps? És com... Després he vingut algun cop al Jordi Mates en l'estudi que tenia jo a gravar algun projecte i la seva manera de treballar em flipava perquè ell potser s'estava 2 dies per trobar el so de la bateria col·locant només 3 micros i després un cop ho tenia ja està, en un dia gravaven tot el disc. Però clar, és aquesta manera de que sonorament tot encaixi i que tot tingui un sentit i de cop ells els primers dies estava preocupat en plan, hòstia, és que no tal, no tenim, no sé què, i de cop un dia ja està. I de cop escoltaves allò i deies... I segurament va ser traient un parell de mics fora. Sí, pot ser, sí. Bueno, és que ell també és una qüestió molt de filosofia perquè ell creu molt en l'austeritat, saps? És una persona super senzilla que necessita molt poc per viure i a l'hora de crear el mateix, saps? És com aquesta idea de l'austeritat màxima, saps? Però sí que llavors cada detall que hi ha allà agafa una importància i per això es torna boig. Cada està molt ben pensat, cada petita cosa. Per això es torna boig amb com ha de sonar cada element, perquè n'hi ha 3 i és com... Això ha de patar molt. Jo crec que amb el poc que he fet, l'últim que vaig treure sí que era com molt buit i era la meva intenció perquè volia que fos el màxim de semblant del que jo havia fet a casa. Però per mi sí que és important, jo he estudiat literatura i és el típic que et deien com abans d'escriure alguna cosa, o sigui, hi ha 2 persones, no? Les que tenen un full en blanc, es fan un esquema, que per mi seria el Jordi Mates, i després ja ho omplen perfecte, però s'estan 2 hores fent l'esquema, i gent com jo, que jo soc pur caos, començo a escriure tal qual em surt tot, no? I després ja ho vaig ordenant, passo el soft català, no? Ho torno a llegir, canvio paràgrafs, tal. I per mi la música és bastant així, no? O sigui, m'agrada omplir-la. O sigui, quan hi ha idees s'han de posar per mi, saps? I buidar totes les idees, és igual si encaixen o no. I després ja anar mirant això, no? Com vas ordenant i vas com buidant. Però sí que crec que és important buidar. Crec que la música moltes vegades és com que sembla que no fa... També perquè som uns friquis, no? Llavors hi ha la cosa de... I si provem aquesta maquineta? I si vull provar no sé què, vull provar no sé quantos? Però també com a oient, al final, jo crec que se't queden com 4 frases, o sigui, o un instrument concret. Vull dir que realment gaudeixes més quan pots escoltar-ho tot bé, no? I aprofito, ara que estic responent, per dir que he de marxar a fer proves. Ostres! Per això estava una mica desconnectada. Però bueno, ja està. Doncs a fer proves, perquè ha sonat molt bé el concert d'avui. Vaig a fer la cantarina. Fes la promo, de quina hora és, on toques... On està? Vale, toco a les 9, 9 i 10, tocarem coses noves, en banda, quasi tot és nou, i res, veureu de fet el meu procés creatiu, perquè això està fet arranjat en banda però no està gravat, o sigui que potser canvia. Molt bé. Ja està. Et vindrem a veure. Allà estarem. Vale. Quins nervis. Disfruta-ho molt. No sé si què hem de fer, 10 minuts més o seguim nosaltres? Sí, seguim. Parlant d'això de la banda, què ve abans o si és una cosa que penseu quan graveu el disc, de com, no sé, per exemple el Triquell, que igual és una producció més complicada, no? Primer graves el disc i ja veurem com a fer el directe o ja
tu muntes amb la banda ja per gravar el disc i ja t'imagines com serà el directe en el moment de la gravació? Jo no sé per què he tingut dues filosofies quasi contradictòries. Una de militància sectària absoluta amb la banda, de la gent amb la que vaig començar a tocar des que tenia 17 anys, que són els mateixos que porto ara, tot i que hem sumat un component més, però com aquesta cosa de militància per la banda i que tot el que hagi composat ho hagin de traslladar al nostre directe, una cosa parida com nostra. No? També suposo que si rasques una mica també és la cosa de per què necessito el col·lectiu, molts cops és perquè no he volgut enfrontar-me a una cosa de solista sol i he sentit que si els meus vells coneguts m'acompanyaven a una cosa més de correla, més de camp, que és anar a fer concerts, que molts concerts són increïbles i molts concerts són de batalla, doncs que em sentiria més acompanyat i que seria com una cosa més familiar i més de tribu. I en canvi a l'estudi és això que he dit abans, que m'encanta conèixer perspectives que m'agraden, que a vegades m'he donat compte que els meus complexes m'han fet sumar capes i allargar temes i buscar una complexitat que només neix de la meva obsessió i a vegades voler-ho buidar tot i anar a l'arrel i a vegades trobes harmonies i afegeixes harmonies i a vegades la veu ja despullada funcionava millor que amb 26 harmonies o 20 fils de bateria quan un drum loop que literalment no té cap mena de marca et funciona molt millor. O sigui, el Damon Albarn, que té com patrons de bateria previsibles i gens... Dic, no aguantaré a fer el pedante, però que dic d'aterrar-ho, que a vegades és el complex el que et fa sumar o et fa expandir i et fa maximitzar i et fa engrandir les coses quan potser et demanen el contrari. I que també és legítim que estiguis en el punt contrari d'estar fent coses despullades i diguis, doncs mira, ara tinc ganes d'eixamplar el so i d'afegir cordes i afegir... He vist concerts a la Meika Makovsky i hi havia 2 bateries, o sigui, no sé, venen com... Però llavors en el procés aquest de producció surt una idea i ja penses i això com ho farem en directe o no? Passa una mica a vegades, que a nosaltres ens passava, que de cop igual teníem una cançó que no hi havia guitarra en la producció, però clar, de cop hi havia el Pau allà i ja farem directe. Llavors... Piti. No, però al final quasi sempre acabàvem posant guitarres, que és una cosa que jo potser com a productor intento com sempre dir, a veure, són experiències diferents, una cosa és el disc i l'altra cosa és que el directe tu després el fas perquè sigui una bona experiència pel grup i pel públic que ve a veure-ho, però és veritat que a vegades si hi ha una banda molt tancada costa sortir-se d'aquesta paleta de colors que són els instruments que té els músics que té la banda. És tot un debat, en Manel també ens costa molt de cop fer una cançó que el Roger Padilla no toqui perquè no hi ha guitarra, doncs seria difícil fer-la, quasi sempre n'hi ha de guitarres, però estaria guai, no?, ser lliures d'això, és difícil. I ara el teu projecte, per exemple, en solitari, t'estàs pensant ja com el traslladaràs al directe? Ho estic posposant una mica, encara no en tinc ni idea, no tinc res de banda ni de res. Però sí, un dels grans dubtes ara mateix, que jo t'insistia molt perquè hi hagués bateria, és si realment hi ha d'haver una bateria. I soc bateria, i jo soc bateria, saps? Vull dir que sí, no ho sé, encara no ho sé. Però de moment tu has gravat tot tu o com...? Sí, ho estic gravant jo i hi ha poques bateries acústiques realment. Bueno, perquè el directe potser no la voldràs tocar. O sí, és que no sé, igual fa gràcia que la toqui jo o que la toqui una altra, però que, no sé, jo que construir la banda, un cop hagi decidit si hi ha d'haver una bateria o no, serà una cosa diferent. És complex, tio, decidir què et petes i què mantens i què... De sobte la meva veu té un phaser, no? Ah, no. Està sonant més... Ah, no, ja està, m'he paranoiat. M'està encantant. Jo penso, potser si algun dia aprenc a tocar la bateria seré jo el bataca del directe, rotllo Phil Collins. Rotllo Anderson Paak. Digo, encara en queden anys, tio. Però m'agrada el que has dit abans, que encara que hagis de trastejar, encara que no siguis tècnicament un màster, que molts cops vivim acomplexats per la idea d'aquella figura de músic tècnicament perfecta, saps? A vegades no fa falta... I la bateria és molt fàcil. La bateria és... No és com aprendre a tocar el violí o el de trompeta. A veure, clar, jo crec que... Ara. És que sense voler he rotat els settings del micro i anava canviant el so. Sí, li feia una eco al so. I tu tocaries la bateria i cantaries en directe? M'ha pillat ara
estic com amb el propòsit vital no urgent de... Vols ser el meu bateria? Imagina't. Amb un octopat allà així, 4 coses senzilles, però de sobte si em demanes coses complexes te la puc liar a part, I si no anem amb clic, t'ho tiro tot per terra, tio. Que jo depenc del clic, Tinc aquesta cosa que jo sé que... No sé, també és un debat molts cops de directe, seqüenciat, clic, tal i marcat o freestyle total. I el clic vol dir això que teniu linear i que us marca quan comença cada cançó? 100%. I això vol dir que quan comença una cançó i ja de tirat no es pot parar? Sí. Es pot fer de moltes maneres. Pot ser que en Manel, per exemple, teníem clic en moltes cançons, però després hi havia parts que estaven obertes, que la cançó entrava en un loop, perquè potser el Guillem es posava a parlar o tal. O sigui, que pots fer-ho de maneres més flexibles a nivell de duració. Però clar, quan poses clic normalment és perquè vols afegir pistes gravades que ningú està tocant en directe. Llavors és la manera de poder-ho fer i que tot vagi sincrònic. I tu, Ferran, has treballat això o t'agrada més el directe? Jo soc anticlic, absolutament. Sí, no? O sigui, m'encanta veure-ne en els altres, però jo seria incapaç. En el directe mai ho has provat, això? Bueno, sí, m'he trobat en situacions on he hagut de tocar una bateria amb un clic o he hagut de fer coses amb clic i llavors he dit, jo no vull fer res amb clic perquè no m'agrada. Amb les gravacions tampoc ho fas? Però no estic dient que estigui mal, Vull dir, sí. És que en el meu cas... Jo depenc d'ells, però no els defenso, Sí, jo tinc dependència al clic, però no milito pel clic, saps? Ja, és una eina, saps? És el que diu ell, si vols sumar-hi loops a sobre d'una bateria, llavors has d'anar amb clic. També em limito potser les meves possibilitats, també no anar... Però quan graves tampoc fas servir clic? O amb les gravacions? No, la majoria de vegades no. No, que guai. Hi ha hagut èpoques que sí, saps? Perquè buscàvem una estètica més sintètica, a lo millor, però no. O sigui, jo puc gravar-me una guitarra, fer una veu i gravar la bateria després. A sobre de la guitarra. El clic és la guitarra, no? Sense clic, o al revés també. I això vol dir que el ritme potser no és perfecte de metrònom, no? Sí que és perfecte, és humà. Per això, però per això dic que a vegades ho fa més viu, no? És diferent. Bueno, és que són dècades i dècades de música gravada així, no té res d'estrany, saps? L'estrany és voler portar... O sigui, a mi el conflicte que tinc amb aquest tema és que jo, segons ho veig, jo repeteixo, no estic dient el que està bé i el que està mal, no estic fent de gilipolles en aquest sentit, però ja directament llavors ves amb un portàtil i fes play i m'encantarà, saps? O sigui, m'agraden moltes coses que es fan així. Aquesta cosa mitja de una penya tocant allà però en realitat tot va molt mecànic. Per què adaptar les persones a la maquinària? M'hauria d'aconseguir al revés, que la tecnologia es pogués adaptar a la cosa humana. A mi em semblaria més interessant. És una de les coses que m'estic plantejant de sinar jo sol i posar play. Per exemple, nosaltres... Play i cantar. Bueno, això hi ha molts artistes que fan això. Xico ho fa i fa un show. I jo el que em pregunto és, si tu dediques hores i hores i hores a que el teu tema soni tot ben, que tingui dinàmica el tema, que ens passem hores mirant-nos plugins presets perquè tot soni com, perquè tingui l'estètica sonora, tot aquest treball també és legítim agafar i disparar-lo. Però és que legítim. Jo vaig veure fa molts anys, em va impactar moltíssim John Mouse, que era un pavo que anava amb un MP3, amb els seus temes, l'enxufava allà, o sigui, enxufava el mini jack a l'escenari i es marcava un show, ell sol, amb el seu cos suant com un porc, o sigui, allò era art a tots nivells. Bueno, i la música electrònica, la majoria de coses que veiem al Sonar és això, és un tio que estem tots allà gaudint i és un tio que està dient mireu que guapo això que vaig fer un dia a casa currant-m'ho molt, però ara no estic tocant res, o sigui, estic fent 4 coses de filtres i de tal, però estic posant play bàsicament. Clar, és que no hi ha normes, no? No hi ha normes. Les llums també limiten a vegades, o els visuals, no? Tenint un món, a vegades hi ha llocs on hi ha més pantalla que caché, doncs a vegades veus una pantalla de 50 metres quadrats i dius m'està intentant dir alguna cosa la vida, no? Haig de portar alguna cosa en aquesta pantalla i el visual depèn molt també del clic, a no ser que... Bueno, a mi m'ha passat que els visuals perquè vagin quadrats, jo que faig tot molt picat... Podria no anar sincrònic. Ja, podria ser fet en directe, no? Sound reactive i tal, ja. Sí, bueno, hi havia els vídeo
no sé si encara n'hi ha, evidentment que encara n'hi ha, però l'època aquelles videodisjockeys que realment ho feien en directe, que tenien com diverses imatges, anaven posant, anaven entrant. I ara que estem a la fase rajona, amb això del clic també està molt de moda que els artistes tenen featurings, que hi ha gent que canta amb aquell artista, després en el directe són aquella veu gravada d'aquella persona que no és allà, i això cada cop es veu més en els concerts. No sé si és una cosa que us agrada. Jo trobo, sempre depèn de com la forma, però jo trobo que estàs invocant o estàs fent un homenatge a algú que no està present. A mi em sembla maco. Saps que no està allà, però jo disparo les veus, de l'escola Bosch, sí, les disparo. Sí, a veure, sempre seria millor que vingués a cada bolo. No, friso. M'encantaria que el Gerard Quintana fes la gira amb mi, però clar. Saps què vull dir? No pot sempre, perquè té lo seu i l'altre té lo altre. Després tens l'opció de cantar tu la seva part. No, i sempre pots comentar-ho com a aterrar-ho, de dir, bueno, avui no ha pogut venir, i et dones compte que avui no ha pogut venir no és l'excepció, és la norma. Per mi és una qüestió de creativitat, pots trobar la manera de fer-ho de forma guai, saps? O sigui, pots tenir una idea i donar-li un context en aquella veu que sona o el que sigui, que de cop apareixi una projecció, que tu et vesteixes d'aquella persona, que et mimetitzes, jo què sé, 1000 marcianades es poden fer que molin, no? O pot ser un trunyo també, saps? Depèn de l'art que tinguis. Clar, això que hem parlat del Damon Albarn, Gorillaz justament és això, no? Que és com quasi totes les cançons tenen featurings i molt sovint porten gent allà en directe per fer-les i a vegades si més la gravació en vídeo i això. I tu no la vas fer a Basura ahir al concert? Ahir no vam fer Basura. No vas tenir temps, què va passar? És veritat que he tornat a posar-li una eco al micro. No, però està bé també, no? Una mica de filtre. Té un je ne sais quoi això d'anar canviant el filtro, no? M'he donat compte que sóc un fantasma perquè estic dient que jo disparo les veus i ahir no vam disparar cap veu. Però a Andorra fa una setmana i mitja vam disparar, me'n recordo, la Maria Jaume sempre la disparem. I amb el bolo quan fèiem la Venus la disparàvem i el Xico, per exemple, inclusive et demana que el disparis. Saps? Perquè soni per sota. Bueno, és que el Xico, tu vas a un concert... el Xico vol anar allà, rotllo... Tu vas a un concert del Xico i ell dispara al màster. O sigui, dispara al màster amb la seva veu tot mesclat, tal com està a les plataformes. I després ell canta a sobre i fa altres veus i fot un showaco ell ballant i donant tot, que és espectacular. Però dispara al màster. Ell es fa adlibs ell mateix. O sigui, es fa com harmonies, o sigui, no? Una pista més etèria, més en segon terme, i et cantes a sobre tu mateix. Però la mateixa mescla exactament del disco, el màster? La mateixa mescla exactament que el disco. Però clar, sona perfecte perquè està masteritzat i mesclat i tal, però clar, o sigui, ha de fer altres coses sobre la veu. O sigui, podria seure i mirar com la gent... Podria ser una listening party? És una mica una listening party, però ell donant-ho tot, o sigui, per mi és un espectacle, és un show que està de puta mare i la gent ho vibra molt, jo vaig flipar de dir, uau, no necessita res més. Bé, per acabar aquest viatge que hem fet una mica des de l'analògic, el més actual, els pregravats, els clics, vosaltres esteu una mica en diferent mesura però connectats amb això i anant surfejant també l'onada de la tecnologia i de com va canviant la música. No sé si veieu coses que passaran en un futur o cap on està anant o cosetes que dieu, ostres, això ho vull provar perquè estic veient que ara això està sent una tendència. No soc gens, o sigui, no tinc gens teories sociològiques de cap on va res i la veritat és que no et sabria dir. Més aviat soc víctima de les modes i de tot. Sí. He fet la pitjor pregunta al final, veig. No, m'encanta. Jo crec que la veu del que estàs proposant és la veu de l'ofici des de la indústria, des de la subsistència, des del capitalisme, des d'aquesta mena de complexa que molts cops tens amb el teu propi art que fa que t'agafis a algú que ja tira més enllà de tu. No té per què ser innovar, és de dir, ostres, ara la cosa igual pot anar cap aquí o tenim ganes de provar això. I que no tots som nosaltres com a individus creatius, és a dir, jo crec que hi ha una part de gremi, de context que està allà i que tu pots viure al marge del context i pots ignorar-lo per complet, t'hi pots enfrontar, el pots odiar i pots viure aïllat del context, però també pots viure en harmonia amb ell. Vull dir que tu també pots ser part d'aquesta tendència i pots generar tu aquesta influència o aquest color. Pots modular l'escena o el context o la tendència amb el que tu li proposes a ella. No sé si té sentit el que he dit, sí, no? O no? Jo per mi sí. Jo en aquest sentit
no sé si és el que passarà, podria ser que és, no sé, o el que a mi m'agradaria que passés, que és que, o sigui, abans, per exemple, la gent no tenia fàcilment reproductors de música i la gent, si volia música, havia d'aprendre a fer-la ella mateixa. I llavors, la gent als pobles i així sabia cantar cançons, sabia tocar instruments. Les cançons eren teixit, saps? Estaven allà. I, a més, saber fer cançons i saber cantar cançons no era una cosa especial, saps? Llavors, jo sí veig aquesta cosa enorme d'ara dels superfestivals, superartistes, superestrelles, i tu allà baix així, saps? És com... En algun moment crec que ens adonarem de lo ridícul que és això, saps? I... saps? Qualsevol pot fer-ho, saps? No ens flipem, no és tant, saps? Vull dir, no... Avui en dia més que mai, no? Sí, sí. De cop qualsevol ja té un micro i una targeta de so i comença a crear a casa amb l'autotune, no cal dir que cantis bé, o sigui, al final ens adonem que el paradigma de què vol dir talent està canviant molt ràpid, no? És simplement tenir bones idees i ja està, i tirar-s'hi i confiar en el que estàs fent. I sobretot compartir-les, saps? I que les coses... O sigui, jo ara quan sento penya que sembla en Manel, penso, uau, tio, ha passat, o sigui, ells van deixar allà una llavor i la llavor ha germinat, saps? I això és increïble. Doncs dic això, saps? Que la música es torni popular un altre cop, saps? Però de veritat, no d'aquesta cosa d'idolatrar i voler tenir un somni de voler arribar a alguna que en realitat no existeix, saps? És com tornar una mica aquí, traiem unes guitarres o traiem a la CAI o el que vulgueu, saps? Però fer-ho com més popular, això seria un futur brillant per la música. Humanitzar-lo al màxim, no? I portar-lo a la cosa humana i viva. Reunions de penya que canta cançons, per exemple, saps? Això és com una cosa que a festivals no ho veig, però havia existit, saps? Que la gent anava amb les seves guitarres i feien una rotllana i ara tu, saps? I és un concert en el que tu també participes. Bueno, això el Dani ha de prendre nota com a concert inaugural del Vida, una rotllana de cantautors. Estaria guapíssim, Clar, de cantautors o del que sigui, jo pots venir amb una flauta també, o el que vulguis, saps? L'any que ve d'escenari rotllana. Al bosc, no? L'escenari rotllana al bosc. Foguera al mig, rituals, no sé, drogues si voleu també, Doncs mira, amb aquesta proposta creativa de cara a on pot anar el futur de la música o un futur una mica més utòpic, acabem aquesta xerrada. Gràcies, Arnau, Triquell, Ferran, que demà estaràs al vaixell. Hombre, sí. Et desitgem molta sort al concert. I la Rosarona, que també ens ha acompanyat, però ha hagut de marxar a fer les proves de so que justament toca avui. Gràcies i fins aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Merci.